Enxarxat? Enxarxat és un projecte que fem a tutoria a les redes socials i ens ensenyen com utilitzar-les i les coses dolentes i els avantatges i les desavantatges que té cada red social. Consell 1. Si tens l'Instagram o el Facebook, si ets menor d'edat o si tens menys de 13, per almenys a l'Instagram, posa el privat perquè ningú pugui veure que tens com desconeguts o altres persones que s'aprofiten de menors o de nens petits. No seguir a persones desconegudes, no et fiïs d'elles, et poden enganyar, i si trobes una web rara, tens que fer és bloquejar-la. Consell 3. No penja fotos inapropiades. Consell 4. No penja fotos d'unes persones sense el permís d'aquelles.